farà el proper 1 de maig, coincidint amb la festivitat i amb totes les activitats que hi ha al carrer d'Olot. Serà l'activitat cultural d'aquest 1 de maig a celebrant a la plaça de Braus. Aquest concert forma part d'un cicle. Sabeu que l'abril per nosaltres, per l'Institut de Cultura, és el mes de les lletres, és el mes en què succeeixen totes les activitats relacionades amb l'Olot Temps de Paraules. Aquest any ja han començat, vam tenir l'oportunitat de veure la conferència d'en Botzo parlant de Pere Calders, o aquesta mateixa setmana tindrem l'oportunitat de veure Francesc Serés parlant de Joan Sales, o Vial Mesquida, que el tenim programat per més endavant, per tant, parlant de Bartomeu Rosselló Pòrcel. Però teníem ganes de fer una activitat que sobresortís per davant de les altres, i hem convençut a la Maria del Mar Bonet, doncs, que acceptés venir a actuar a Olot el seu darrer treball. Aquest era un concert que inicialment es va programar a les 8 del vespre. El sorteig de la Champions ha fet que el concert coincidís en part amb el partit de tornada del Bayern de Múnich amb el Futbol Club Barcelona, i hem decidit avançar el concert una hora per fer compatible aquesta activitat amb totes aquelles persones, doncs, que tinguin ganes de primer gaudir de la música i de la sensibilitat de la Maria del Mar Bonet, i després, doncs, del partit de futbol, totes aquelles persones que vulguin. El concert es diu Fira Encesa, igual que el concert, que és un nom d'un recull de poemes d'en Bartomeu Rosselló Pòrcel. És una tria, doncs, de tot el que jo he musicat en Rosselló. Jo vaig començar a musicar aquest poeta l'any 71, els anys 70, i vaig gravar primer dos temes d'ell amb un disc. Després, l'any 75 vaig, o 74, vaig tornar a gravar amb un altre disc, vaig fer 5 poemes més del Rosselló, i ara n'he gravat 3. També entremig vaig tornar a gravar 2 poemes d'en Rosselló en directe a la plaça del Rei amb el grup del Joan Valent, i aquests 2 poemes també aniran a dintre del disc. O sigui, he fet un recull de tot el que, de tota l'obra feta d'aquest poeta. Per mi, doncs, va significar molt començar a treballar amb ell, com treballar amb altres poetes, no? Sempre he lligat molt la poesia a la música, i de fet, doncs, he treballat amb moltíssims poetes i gent que ha musicat poemes també, no només musicats per mi, sinó musicats per altres cantants, per altres músics, no? I això ha fet, doncs, que tingui a hores d'ara, doncs, un bagatge de poesia cantada per mi molt gran, no? Des de Joan Vinyoli, Martí Pol, tots molts poetes mallorquins, entre ells, evidentment, el que més he musicat ha estat en Bartomeu Rosselló. Aquest any, doncs, és el seu centenari del seu naixement, que coincideix també amb el de l'Espriu. El que passa que l'Espriu ha tingut, doncs, una obra i una vida molt llarga. En canvi, doncs, el Rosselló va morir durant la Guerra Civil joveníssim, no? amb poca obra escrita, però una obra impressionant per la seva edat i per el que jo crec que ha significat per tota la poesia moderna que ha vingut després a les illes, sobretot. Ella és un punt i a part, no? I per mi també, musicar en Rosselló al principi de la meva carrera, doncs, em va ajudar també a mi, com a persona, a definir-me amb tot el que jo pensava sobre la llengua, sobre, vull dir, em va ajudar moltíssim el conèixer l'obra d'en Rosselló i començar-la a musicar i defensar-la, perquè jo en aquell moment tenia una editora a Madrid que no li interessava gens que jo musiqués poesia ni edités un disc de poesia. Jo crec que el fet, doncs, de tenir aquest recull de poesia, defensar-la fins al final, em vaig haver d'anar d'aquella discogràfica, evidentment, amb tot el que això significa, doncs, de marxar d'una discogràfica, i vaig poder, vaig agafar els poemes, em vaig anar a França a gravar-los amb un músic que jo coneixia, els vaig portar a una editora que llavors començava a Barcelona, que era Ariola, que tenia la seva seu al carrer Aragó, i recordo que hi vaig portar ja la cinta feta i vaig dir si els interessava publicar aquest disc, i a partir de llavors potser vaig saber més el que jo volia com a cantant,
no volia que la meva carrera la dirigissin des de una discogràfica, sinó dirigir jo el que jo volia fer, no? Per mi va ser això, conèixer en Rosselló i aquests impediments varen, i aquests obstacles a mi em varen ajudar molt per definir el que jo volia cantar amb la meva llengua. Aquella editora també volia que jo cantés en altres llengües, i això va ser doncs per mi doncs el punt i a part de la meva carrera, no? Vaig decidir exactament el que jo volia fer i que no em volia deixar manipular. I realment doncs ha sigut, fins ara jo crec que he seguit aquest punt que jo vaig començar llavors, no? Em va significar molt, i crec que el temps ha demostrat que el que jo volia, jo crec que un artista sempre ha de fer el que ha de crear doncs el seu somni, ha de fer el seu somni, que sigui més llarg o amb més dificultats, això és igual, la qüestió és seguir el que tu vols fer, no? I a mi en Bartomeu Rosselló Porcel em va ajudar molt. En aquests poemes que sentirem, hi ha alguna temàtica que es vagi repetint? Són molt variats, no sé. Mira, el seu nom motiu és Fira Encesa, és una mica de tot, de tots els seus llibres, de tots els seus reculls de poemes, hi ha algun poema musicat per mi. Vull dir que he buscat, no, els he trobat així, vull dir, perquè de vegades hi ha poemes que no saps per què, però no els pots musicar, i altres que sí, no? Aleshores, és molt variat, perquè hi ha doncs poemes doncs molt civils, diria jo, poemes molt amorosos, poemes de molt diferents uns dels altres, no? Molt divertits, n'hi ha alguns, com ell era, no? Que ell era una persona molt divertit, molt jove i molt apassionat amb moltes coses, no? Recorda quan va ser l'últim cop que va actuar aquí a Olot? Crec que va ser, ara li comentava, que va ser en un institut o en un col·legi. Sí, oi que comentaves? Ho has comentat, sí. Em costa identificar aquesta actuació. Sí. Va ser per un Sant Tomàs, el teatre principal, però amb motiu de Sant Tomàs. Per això no, el teatre principal no. L'última vegada que vaig venir a Olot va ser en un col·legi, en un institut o un col·legi, sí. Sí, sí. Me'n recordo molt bé d'això. A l'actuació del teatre principal, sí que me'n recordo. Me'n recordo de les dues, vull dir, sí. Sí, com pot fer, més o menys, per saber? És que no ho sé, jo no, aquestes coses no me les apunto, No, no ho sé. No, però una idea de quan feia que no el podíem veure actuar aquí a Olot. Sí, sí, sí. Sí, uns quants anys, segur, uns quants anys, segur. Sí, sí, potser 10 o 12 anys. D'aquesta actuació, jo recordo això, una actuació en un institut, en un col·legi gran, no? He cantat sempre poemes, he cantat sempre, i no ha sigut mai un límit. El dia que va començar a ser un límit vaig començar a decidir el que volia ser jo, no? No, no pot ser un límit el que tu vols, no? Ha de ser bo tot això, no ha d'haver limitacions per l'art, no? I jo crec que la música nostra, diguéssim, tota la gent de la cançó, tota la gent que ha fet música, sempre ha anat de la mà de la poesia, eh? Mai ha estat un límit. Tothom ha cantat poetes, no? Jo crec que la nova cançó ha tingut aquest signe, no? D'haver començat de la mà dels poetes també, no només de les pròpies cançons, que jo crec que també són poesia, i molts d'aquests cantants han sigut i són molt bons poetes, no? Com el Quico Pi de la Serra, com el Raimon, com el Serrat, com el Lluís, com molta gent que ha escrit cançons, són també molt bons poemes, no? Aleshores, no, per, això no ha sigut... vull dir, mai un impediment, no?, per actuar en un teatre o en un... al contrari, no? Ens han trucat, jo crec que... jo he cantat a Tòquio, que no m'han entès de res, i sí que m'han entès perquè tenien discos meus, moltíssima gent del públic,
i sí que sabien què era la nova cançó i sí sabien què era Catalunya i què era la nostra llengua, vull dir que... I no ha sigut mai ni a Estats Units, ni aquí, ni a Portugal, ni a França, ni enlloc, ni a Itàlia, ni a Grècia, ha sigut mai al contrari. Una altra cosa és que la teva discogràfica vulgui que tu facis aquest pas. I jo llavors doncs quan jo tenia 20 anys doncs em vaig topar amb una discogràfica que en principi semblava que els agradava que jo cantés amb la meva llengua, però després varen veure en mi una possibilitat potser, i jo crec que sempre els he agraït que vegin possibilitat de que tu puguis comunicar doncs, amb altres llengües, no? I varen intentar doncs, que jo cantés en altres llengües, però clar, a davant d'això, doncs, jo em vaig marxar d'aquesta discogràfica, em vaig buscar una altra, no? El fet és que jo crec que s'ha de fer el propi camí i jo estic agraïda a la gent que ha pensat que jo podia cantar doncs, d'una altra manera o ser més comercial, perquè han apreciat la meva veu i jo crec que tothom té dret a dir mira, per què no cantes amb això, per què no fas això, però clar, jo crec que sempre per mi ha sigut doncs, més important el que jo pensava i la meva llengua i les coses que jo volia fer, no? I jo crec que les dificultats de vegades t'empenyen a tenir més clar finalment el que vols fer, no? Però jo crec que la nostra llengua es pot anar tot arreu. No he cregut mai que sigui una dificultat, al revés, no? Ha de ser la nostra manera d'expressar-nos i no he tingut mai... He tingut la convicció de més certa i segura perquè ho he fet i he cantat a Nova York, he cantat a Tòquio, he cantat a molts llocs i que m'han apreciat per lo que jo sóc i com jo canto i amb la llengua que canto. L'any passat vaig començar a treballar en una exposició que es va fer a la Residència d'Estudiants de Barcelona, que és allà on ell va viure més temps, i vàrem començar a parlar de que aquest any seria l'any del centenari del seu naixement, no? I em va fer il·lusió publicar tot el que jo he fet sobre d'ell, no? Com un homenatge. Aquest Firenzesa és un homenatge al seu... a tot el que ha significat per mi i el que ha significat per la nostra cultura. No? Aquests tres temes doncs, són els últims que he musicat d'ell. Un es diu Poques paraules surten, un altre es diu Quan arribarà aquell moment, que és dedicat al Carles Riba, i després l'últim és un tema que es diu Pluja al jardí de l'Ateneu. Ell anava sovint a escriure i estar a l'Ateneu de Barcelona i és un poema que jo considero que també és la que de vegades ho fan els poetes que són com pintors, no? Els poetes actuen com si fos una pintura aquell poema, no? Expliquen més que sentiments, expliquen els sentiments a través dels colors que veuen, a través de la llum que fa la pluja, del llamp que cau al mig del jardí, de la palmera fosca, no? Tot això doncs té com una pintura per mi aquest poema i li vaig posar només de fons una mica de pluja, no? Perquè considerava que era com més seu, més així. I bé, estic molt contenta dels tres últims poemes que he musicat. M'han ajudat doncs a fer els arreglos doncs el Dani Espasa, el Jordi Espar i crec que han quedat molt bé. Sí, jo la veritat és que sóc un... Vale, ja no sé...